Molt bona vesprada, Benifallorc. Benvinguts a tots i totes al programa de la gent que va en pijama per a gent que va en pijama tot el dia. Era precís fer un programa així? Ja vos dic jo que no. No feia falta fer un programa, perquè poden passar dues coses. Una, que vos allarguem la quarantena més dels 15 dies que ens queden, o, simplement, que vos la fem tan amena que en res es veurem per el poble i recordarem tot això com una gran història que contar. Sabeu què? No sóc l'únic avorrit en este poble que té idees de bombero. En este projecte m'acompanyen 4 persones igual de destrellatades que jo. I ells són els 3 periodistes de primera pàgina i categoria mundial. El primer d'ells, el gran Sergio Terrés. Sergio, molt bona vesprada. Bona vesprada, Tato, ja estic així. Tot bé? De categoria. Jo volia fer-te una xicoteta pregunta que vos la vaig a fer a tots, i és el per què has volgut sumar-te a este projecte. Pues, tio, estic en casa i estic més avorrit que una mona. Me n'apuge per les parets, tinc el cul quadrat d'estar assentat en el sofà. Li he rapat el monyo al meu germà. Me l'he rapat jo i a mon pare no perquè no me disa, però m'ha faltat el cantón duro. Perquè no vol, perquè si no ja estava l'empastra feta. Seguim en els col·laboradors que tenim al programa. El segon que tenim és un dels millors tabaleters que tenim en tot el poble. Senyors i senyors, en tots vostè, Cristian Rivera. Hola, molt bona vesprada, xiquets. Molt bona vesprada, Cristian. Com estàs? Pues ara estic, mira, pues avorrit com tot el dia. Ara un poc menys perquè estic a veure si que se cou, però avorrit, igual que Sergio, despiciós. Jo, per no perdre el fil, vaig a fer-te la mateixa pregunta que Sergio. Per què t'has volgut sumar a este projecte? Pues pel comboi més que res i perquè ara com passa qualsevol cosa al dia i ja és això extraordinari. Dic, a mi m'han parlat de fer així una ràdio, un no sé què, dic, me val, el que siga. Comboi, perquè ara estem en Pasqua, senyors i senyors, no us oblidem, estem a 7 d'abril. Pasqua, comboi per tots. El tercer periodista que tenim en el programa és per ara un diamant en bruto, però que polirem poquet a poquet al llarg dels dies. Ell és Josep Oroval. Buenas. Hola, Josep. Molt bona vesprada. Bona vesprada, Ivan. Com estàs? Tot bé? Més avorrit que avorrit, la veritat. Doncs bueno, per no ser indiferent, la mateixa pregunta que els altres dos. Per què has volgut sumar-te a este projecte? Pues mira, la primera ja te la di perquè estic més avorrit que mai, en això del confinament, i la segona perquè tu ja saps que a nosaltres tot el que sigui fer el pallaset no mos ho pensem ni un minut i tirem avant en seguida. Tot el que siga fer coses divertides per a tots vostès, senyors i senyors. Exacte. Tenim una quarta persona. Ell està a l'altra banda del barranc, al poble veí, al poble del costat. Ell està vivint en Almussafes. Des del vídeo i la realització tenim el gran Jordi Chulbi. Què passa per ahí? Com esteu? Hola Jordi, com estàs? Així controlant-vos un poc, a veure si feu algo de trellat. Controlamos, perquè vull que mos digues per què en nosaltres t'has volgut sumar a això. Pues perquè tenia els equipos parats i antes de que se m'atrancaren i de que després no arrancaren i me proposareu esta idea i jo sabeu que m'apunto un bombardeo, dic, pues anem a veure si puc fer que estos puguen fer algo de cachondeo. Els equipos parats, igual que tenim els nostres cotxes, senyores. Tenim els cotxes parats i no sabem si mouran després de passar la quarantena. Per favor, no baixeu ara tots de colp a enxufar els cotxes. I quan s'acabi el programa ja veurem. I si no, demà de matí. I si no, ja vas dureu a talleres terres quan s'acabi la quarantena. Dic que sí, perquè això és un programa d'humor i de propaganda. Cada un que apanye. Anem a donar pas, ara sí, a les seccions d'avui, que elles seran 3. La primera secció ve de la mà de Cristian Rivera. Cristian, ja estem en tu. Dinos què t'has preparat per avui. Pues tinc això preparat per avui. Jo crec que tots ho reconeguem des de tota la vida, però en esta quarantena molt més que mai. Els experts han dit que tot això de la compra massiva de paper del vàter, de paper higiènic, se deu a no sé què del consumisme. Per mi això són bobaes, són tonteries, perquè així la gent que va a comprar paper del vàter és pa cachondeo. No mos anem a enganyar, Tato. Eso no. La gent... Jo he vist tirar rotllos de paper del vàter per la finestra. El gasten per jugar?
El gasten para de todo menos cagar, que después dius, això, si después te vas a rentar lo que ve en la part íntima, Entonces, la això, gent no gasta el paper del vàter per anar al vàter. correcte, Dimos, correcte. I Cristian, ara, conta'mos més coses. clar, i ara anem a aprofundir en el nostre poble, perquè tot això ha portat unes conseqüències. No? I tenim en primer lloc el cas d'un jove de Benifaió que ha tingut problemes a l'hora tenia desabastiment de paper del vàter a l'hora de netejar-se el que ve seguint tot el tema, no? Així que, per favor, de realització, si ens pots posar el vídeo d'este jove. Mare de Déu, si pega de voltes ixe rotllo de paper del vàter, Cristian. Espectacular, una odissea. I per això jo hem estat investigant i hem trobat una pàgina web que té el nom en anglès, How Much Toilet Paper, un nom espectacular, però que ningú entén. I jo proposo el contacagueraes, perquè al final ahir el tenim, molt bé, perfecte. Mostrau matemàticament, posant-li 4 cosetes, qual viatge fem, quan mengem, pim-pam, pim-pum, mostrau el paper que necessitem. Espectacular. Jo això, la NASA ho ha tingut que dissenyar mínim. Tu creus que per tindre el nom en anglès té més agarre l'aplicació? Té ixa pàgina web, How Much Paper Toilet UVC? A l'estar en anglès, t'atrau més? Això és com el paper de bate, saps? Que quan més d'això, més agarra. Saps? Jo crec que si haver tingut el nom en valencià, a lo millor de poble, a lo millor jo haver entrat, perquè ara ho sé, ara entraré, després del programa, entraré i miraré a veure quants rotllos de paper de bate me fan falta. Però si haver tingut vine així i te diré el que te fa falta... cagues molt. Si haver tingut un nom en valencià, com diu Josep, cagues molt, doncs aquesta aplicació haver tingut més força, més agarre. Però jo crec que la gent de Benifaió, després de dir-los el nom, jo crec que anirà i buscarà a veure quant de rotllo de paper del vàter li fa falta. Sí, proposem a veure aquí, si ens poden enviar a quina persona li fa falta més paper del vàter. Ahí quedaria bé. Per fer una ajuda comunitària. Dic que sí, senyores i senyors. A qualsevol que li faci falta rotllo de paper del vàter. Des d'ací fem una crida, tota aquesta gent que li sobra paper per dar les orelles, que ens envien les seues imatges d'on té guardat ixe paper del vàter a nostres redes socials. Ahí teniu nostre Facebook, Benifaiorc, i nostre Instagram, @Benifaiorc. Molt bé, podeu enviar-nos vostres vídeos i fotos d'on teniu guardat el paper del vàter. I la gent que està a zero ens ho pot dir i d'eixa gent que li sobra li podem passar. Podem fer la mateixa història que el vídeo que acabeu de veure. Cristian, què més portes per a la teva secció? M'arriba ara una notícia d'última hora que me comenta Jordi, i és que pareix que n'hi ha rumors de que Pablo Fernández, un home que parla molt, ens està comunicant, ha hagut un comunicat un poc ambigu sobre que pot ser que la festa del Pato, la tradicional festa del Pato, canvie de nom i passa a dir-se festa del vàter, festa del rotllo del vàter per a Estirs, no? En la qual se substitueix el Pato per un pack de 50 papers del vàter, mínim. I que canvi per el Pato. Que vindrà de mans de la CEP. La CEP, junt a nosaltres, aconseguirà, perquè no en tenim en Benifaió, no en tenim, senyores, però ells,
l'Associació de Comerços del poble aconseguirà un pack de paper del vàter per ficar en el pato, que no se dirà la festa del pato, se dirà la festa del rollo del VC. I es farà antes d'agost. Farà antes d'agost per tota aquesta gent que s'ha quedat a zero d'estoc puga reposar el paper del vàter. Ve la notícia de part del corresponsal de l'Ajuntament, el gran Pablo Fernández. Molt bé, Cristian. Sí. Tens algo més preparat per avui? Bé, una última tenia per acabar ja. Tenim una imatge que ens ha enviat una persona en el qual està ensenyant-nos que el paper del vàter ha passat a ser la base alimentícia de la població, no? O sigui, estar baix del pa és lo essencial per viure. I en esta imatge ja volia concloure i que cada un traga En esta imatge despedim al gran Cristian Rivera. Veient la piràmide alimentària, el paper higiènic ha passat a estar en primer lloc, més baix que el pa i els cereals. Senyors i senyors, molt bé, Cristian, moltíssimes gràcies. I ara passem a la segona secció del dia. Ella ve de la mà del gran Josep Oroval. De Conde Ivana. Josep, molt bona vesprada. Bona vesprada, Iván, altra volta. Què tens preparat? Quina és la teva secció per al dia d'avui? Per al primer programa de Benifaior Quarantine. Pues anem a veure, jo m'he preparat una seccioneta que se diu Si te rapes te mate. Jo crec que per el nom ja podeu saber més o menys per on Rapes te mate. mai millor dit, com aneu uns quants així rapeig, o li falten Cristian i jo, però crec que això no ho veureu, Tot aplegarà. Pues bàsicament es tracta de, com ja sabeu, si junteu l'avorriment, junteu que han tancat les peluqueries i junteu un poc la locura de cada un, i el que estem veient estos dies per carrer, no? El que estem veient per fotos, que bàsicament uno de cada dos persones bàsicament s'ha rapat. I això n'hi ha que li queda millor. Vols dir que la meitat de la població s'ha rapat. Uno de Fent cada càlcul, dos, jo crec que hi seria la meitat, la meitat de Benifaió s'ha rapat. I els càlculs estan fets, els càlculs són exactes, uno de cada dos. Uno de cada dos, que no és 1,5. Tenim algo per ensenyar als nostres espectadors de com ha sigut això, de la gent que s'ha rapat? Sí, mos han enviat algunes fotos al nostre correu, que ara en seguida ficarem. Tenim fotos i estem veient-les, senyors i senyors. Impressionant, Gent que s'ha rapat el monyo, uns més que altres. Com podeu veure, a algú li queda millor que altre, però... Aquestes imatges mos les envien els clavaris del 2019, que començava a Gonçal fent la locura de rapant-se el monyo, seguit el copiar Sergio, i com no, pues 14 d'ells ja s'han rapat. Què ha sigut, o què creus tu que ha sigut la motivació per a que aquesta gent se rapi el monyo? Quina ha sigut la paraula clau que ha fet que se rapi aquesta gent el monyo? Més que la paraula, és una frase que jo crec que tot el món, quan li la diuen, sap que va a fer-ho, que és una frase que no sé si te sona, que diu no tens ous. Mare de Déu! Automàticament... La frase sublime que tots coneguem, senyores. No tens... No sabem exactament... En el moment que sona aquesta frase, tens que fer-ho sí o sí, perquè si no ja sabem tots també el que passa. Te fiquen apodos, te fiquen malnoms, i ja se te queda per tota la vida, si no ho fas. Sí que sí. Josep, molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. I això despedim la secció del gran Josep Oroval. Tenim una tercera i última secció per al dia d'avui. La secció tercera és una gran entrevista. Ella ve de la mà del gran Sergio Terrés. Sergio, molt bona vesprada, Sergio. Buenas de nou, Tato. Pues sí, conforme tu has dit, és una entrevista. És a dir, jo he vingut en els deures fets de casa. Jo no vaig a parlar de tonteries de que si uno se rapa, de que si el paper del vàter, no. Ja està bé, perquè jo vull ficar-me un poc serio, que estem parlant, que és un programa sobre la quarantena i parlem tot, menys del coronavirus, que és el que realment ens està fent mal a nosaltres. Aquesta paraula
està vetat en el programa. Senyores, senyors, coronavirus, està prohibit. Este programa és cachondeo i alegria pura i dura. A qui no li agrada, pot tancar el vídeo ara mateixa. Ahí té la X. Així que continuem. Sergio. Pues res, Tato, jo està esperant aconseguir una exclusiva en primicia, que l'anem a mostrar així, d'un personatge públic de Benifaió. Que en vez de estar en casa, ni mucho menos, todo lo contrari. Està rodant més que un ventilador. En la vida havia rodat tant. I sabeu de qui estic parlant? Del gran Javi Marchuet, el del tractor. Jordi, quan vulguis, fica'm l'entrevista, que va pagar ahir. Bona vesprada, Marchuet, com estàs? Ja estem en directe. Molt bé, jo estic molt bé, estic perfecte. Vale, bueno. Conta'mos un poquet, perquè sapia la gent que mos està veient, quan aneu a pulveritzar, que aneu a rodar al poble, què és el que tireu i si de veres fa algun efecte. I també qui ha fet aquesta ruta. La ruta que te marca l'ha fet el mateix que ha fet la ruta de la Murta, de la Boba, o vas tu per on te dona la gana ja? A veure, lo de que anem polvoritzant, pues, això de que fa efecte, pues, no sé dir-te-ho segur. Però, com el turbo va rentat i va netejat, perquè no, perquè és per al poble, pues, sempre queda algo de medicina. I en lo que li tires d'hipoclorito, lejía, suposament té que fer algun efecte, perquè entonces el poble sempre estaria igual. Lo de la rodar, pues, no sé dir-te qui ho ha fet, no vull saber-ho tampoc, perquè si mos diuen ara mà esquerra, nosaltres tirem a mà dreta. Anem a direcció contrària, nosaltres que a la direcció contrària. Que si no fem stop, no fem res, suposa que haurà fet algú de l'Ajuntament, però al cas, com nosaltres fem el que volem, ens dona igual qui ho hagi fet. Molt bé, Marxuet. Una altra coseta, jo ja t'he vist en 3 o 4 vídeos d'Instagram i l'altre dia passares per baix de ma casa i un poc més i no m'he donat temps ni així a veure, tio, vas molt ràpid en el tractor, què és? Que vas en la radiet a enxufar per motivar-te o algo, què te fiques? El tractor amarillo, tengo un tractor amarillo, o què és? Què és el que fas? No pot ser el regatant. La qüestió és que m'agrada córrer, ja que no corre molt en el cotxe, corre que en el tractor. El tractor amarillo no la sent perquè no me l'ha descarregat. Però si fa falta me la descarregue per sentir-la. Així me la sé de memòria, així que quan passe per ta casa frenaré i te la cantaré. Però no, sóc més de sentir reggaeton. Molt bé, Marxuet. Vale, i per últim ja ficam-nos un poquet més seriós. Fa unes setmanes que així heu a protestar per uns preus més dignes en el camp, perquè la gent compra producte exterior i no d'ací, sobretot en Xina, Marruecos. Conta'm un poquet, dona-li un missatge a aquesta gent que sempre va a comprar fora, va a comprar-lo barato i ara se gira la tortilla i sí que feu falta. Què li diries tu a aquesta gent? Pues que en més d'estalviar-se anar a Mercadona o al Carrefour o qualsevol supermercat gran, costa molt poquet anar a la fruteria del poble, que és de tota la vida, saps que la fruta és del poble i ajudes als llauradors a que s'animen. Perquè si tu al final tot és comprar els demés, menys a la gent del poble, que parla del poble d'ací de València o d'Espanya, al final l'agricultura desapareixerà i al final serà un gran problema. Un problema per al sentit que si l'agricultura desapareix, així com si digués, no menjarem. Costarà menjar el que ens porten de fora i és que també costa molt poquet anar al supermercat. Al supermercat, fora. Anar a la fruteria, que està Dòria, està Rubén, n'hi ha diverses fruteries. Total és €1 més o €1,50 més i saps que és fruta del terreno. Saps que estàs ajudant al poble. No costa res. És que si no, l'agricultura al final desapareixerà. I a mi, vulguis o no, jo soc com un xiquet en el quiosco. Jo soc igual, jo disfruto molt així en el camp. Els pardalets, els arbres,
veus el tio Vicent, veus el tio Pepe, i això pues, al final desapareixerà. I m'agradaria pues, que continuara, si no més menys, però que continuara. Pues sí, Marxué, moltes gràcies. Jo crec que és molt important el que has dit i la veritat que tens tota la raó i espero que la gent que ho senga i ho vega pues, que recapacita un poc ara que té temps en casa per pensar i que faci cas de lo que has dit. I per la meva part ja està tot. Si tu vols dir alguna més, avant. Si no, ens despedim. Si el campo no trabaja, si el campo no produce, la ciudad no come. Para que se senga per ahí. Que si nosaltres no treballem, la gent de la ciutat, com els del poble, no minxen. Pues sí, Total, necessitem preus dignes, no necessitem altres coses, que se valga, que visca el del camp, perquè si viu el del camp, viu el constructor, viuen tots. Perquè si el camp no produeix, és tota una cadena. Tot es comença per el camp. Si el camp no produeix, no va el constructor, no va res. Total, necessitem preus dignes, no necessitem res més. Pues sí, Marxué, és tota la raó del món. Pues ale, te deixem treballar i moltes gràcies per compartir amb nosaltres este ratet. Ha sigut un plaer. Gràcies. Vinga. Au, tio, parlem. Adéu. Javi Marchuet, que ha vingut Sí, senyor, entrevista de Sergio Terrés. Un fort aplaudiment per a ell, senyores. Grans paraules d'un xic jove de Benifaió, dels de Marchuet de tota la vida, els del tractor. Grans paraules que ens ha oferit, la veritat que no li falta raó en tot el que ens ha dit. I en això, en aquesta entrevista, volem despedir el programa d'avui. Xics, xiques, pares i mares, abuelos i abuelos, esperem que vos hagi agradat a tots, esperem que estos 20-25 minutets s'hagin fet a menys. Ara ja podeu fer el sopar, que ja és hora de fer el sopar. Ficar-vos una pel·lícula i després, si voleu, s'exiteu o continueu mirant pel·lícules. I demà més. En això ens despedim. Moltes gràcies. Això és Benifaió Quarantine.